Dissabte a la tarda, els que passejaven pel centre del poble es van trobar que per un euro podien tastar un plat de fruita fresca. Això es deu a la festa que va organitzar Mans Unides en motiu de la 6a edició de la Fruitada Solidària. Els voluntaris de Mans Unides començaven a tallar el meló i la síndria al voltant de 6:45 per tots aquells que els hi vingués de gust una mica de fruita fresca. I de pas, col·laborar amb aquesta organització. Els seus objectius ens els explica un dels voluntaris, Josep Maria Nonay. La Fruitada Solidària és un acte de la ONG Mans Unides de Cardedeu per tal de col·laborar amb el projecte del Vallès Oriental, que aquest any va dirigit a les dones per promocionar les dones del Senegal. La dona als països africans és la que porta l'economia, la vida familiar, laboral, i si promocionem la dona podem també millorar la qualitat de vida de la gent d'aquell país, sobretot dels infants també. Hem tingut la col·laboració molt important i s'ha destacat de l'Ajuntament de Cardedeu, del nostre Ajuntament, i de les fruiteries de Cardedeu. A més del plat de fruita, els assistents també es podien solidaritzar comprant samarretes o participant en el sorteig de 3 paneres de fruita. Més endavant, al vespre, el grup Tucumprecum, grup de dansa i percussió de la Garriga, ens oferia una demostració de dansa contemporània i els seus ritmes, tot relacionant amb l'aigua per conscienciar a la gent de la important causa: conservar i no malbaratar aquests recursos. En acabar, que l'Amanda Vila, alcaldessa de Cardedeu, va dedicar unes paraules a l'acte animant a l'organització a continuar amb aquesta festa. Finalment es va anomenar els guanyadors del sorteig.